Sí, ha sigut una setmana intensa. Al final són processos que, com deia, no te'ls imagines, no són fàcils. Has de gestionar un dol, has de reorganitzar-ho tot, deixes persones enrere a qui t'apreciaves, n'entren de noves amb qui t'has de tornar a adaptar, has de tornar a gestionar una mica el que serien les funcions i bé, ha sigut una setmana molt moguda, molta responsabilitat, molta feina, on la competició no para, on tens una exigència molt gran i bé, hem anat organitzant-ho com hem pogut i estem avui preparant evidentment la setmana i el partit del dissabte. La pressió sempre hi és, hi ha sigut, l'any passat la vaig notar quan el Miqui va estar sancionat, ara evidentment la noto, però intento relativitzar-la al màxim possible perquè entenc que és una cosa externa que jo no puc controlar i quan tu no pots controlar una cosa externa el millor és que la sàpigues gestionar de la millor manera. Aleshores amb el que em centro és amb el dia a dia, amb tenir les màximes coses que jo puc controlar controlades, que al final és les que també em donen tranquil·litat, tenir aquests contextos molt coneguts perquè també et donen tranquil·litat i viure el dia a dia des d'això, des de connectar-te amb el moment, projectar poques coses a mig termini, pensar poc en situacions que no controles i viure més sobre el control, que és el que t'acaba donant una tranquil·litat, no? De la meva carrera sí. Esportiva. Exacte, però de la meva vida no. Aleshores, sí que és veritat que el que m'he trobat en aquesta situació nova que estic vivint ara és que el fet d'haver tingut situacions personals molt complexes a la meva vida m'ha ajudat molt a poder gestionar aquesta pressió, aquesta incertesa del dia a dia, que bé, ja et dic, com en altres etapes de la meva vida he tingut situacions molt complexes on no sabia què podia passar de mi en un mes, en 2 mesos, en 3 mesos, doncs aquesta pressió, aquesta situació d'incertesa que al final sempre te la porta el futbol, tant vagis bé com vagis no tan bé, com vagis molt malament, l'estic vivint amb més pau del que em podia imaginar, no? Dintre de, com sabem, la importància que té, lo focalitzat que he d'estar amb el dia a dia i lo centrat que estic també, no? Però bé, sí que és veritat que és una situació amb una pressió gran, però que al final, com et dic, he tingut situacions molt complicades a la vida que m'han entrenat per això i que en paral·lel centrar-me en el dia a dia, amb la feina i amb la constància és el que em dona la calma per dintre de les coses imprevistes tenir més seguretat. El tema relativitzat diria que és molt fàcil dir que sí, però la veritat és que no, perquè quan el temps passa tornes a estar en el dia a dia i t'oblides bastant del que has viscut abans, no? Aleshores és veritat que en el dia a dia ja costa relativitzar i valorar les coses que havies viscut anteriorment, però sí que com et deia, el fet d'haver-me sentat en una taula i que et diguin mira, tens un tumor, has de fer quimio, has de fer ràdio, és un tumor que l'han tingut només 6 persones a tot Espanya i les 6 persones avui en dia no estan vives, eren situacions que, clar, a mi a nivell de gestió emocional amb 21 anys no és gens fàcil, no? I el fet d'anar tenint recaigudes i que els pronòstics siguin reservats i molt complicats, et fa això, no? Et fa créixer molt personalment, et fa créixer molt en el dia a dia, et fa molt valorar les coses, et fa molt centrar-te en el que tu pots controlar i descentrar-te o no prendre atenció de les coses que no pots controlar, i com et dic, crec que és una cosa que m'ha ajudat molt, m'ha fet créixer molt personalment i m'ha donat moltes eines per la situació que em toca viure ara. És probable, jo crec que el temps ho dirà, però sí, és una de les opcions que estem contemplant. Al final tenim un equip amb gent molt jove, amb molt talent, crec que és un equip que li agrada molt ser protagonista, per tant podem plantejar partits a anar a defensar com fèiem l'any passat i ens pot sortir bé, però és veritat que la plantilla d'aquest any no és la mateixa l'any passat, és veritat que els blocs baixos amb un perfil molt defensiu de jugadors aquest any no el tenim, i també hem d'entendre això, no? Aleshores, el fet de poder en alguns moments jugar amb una línia de 4 i posar més jugadors per davant de la pilota també t'ajuda més a controlar el mig del camp, a poder pressionar més alt, i al final, com et dic, pel tema dels jugadors que té aquest any aquesta plantilla, crec que és un sistema que amb el temps s'ha d'anar implementant, perquè al final tenim una sèrie de característiques amb els jugadors que tenim i les hem d'anar a aprofitar. Aleshores, el fet de poder amb el temps anar ficant més jugadors al mig del camp i anar fent uns sistemes que siguin més ofensius, crec que al final el que beneficia és el propi jugadors i les característiques que tenen els jugadors. Tenim molts buits, tenim 6 però que no són defensius, tenim perfils de puntes que són
més referència, no tenim gaires extrems que siguin purs d'anar oberts a banda, aleshores hem d'anar entenent una mica quina plantilla tenim, quines característiques tenen aquests jugadors i al final per algun han arribat a ser professionals i són especialistes amb el que són bons, no? Llavors és intentar portar cap a aquest camí els jugadors. Al final ens trobem en el context que ens trobem, també és veritat que hem tingut baixes importants, un 6 que des del principi s'havia plantejat com més posicional, més defensiu, més stopper era el Raül, però bueno, ja sabem que per les lesions no ha pogut acompanyar l'equip últimament i al final doncs és això, jo crec que la conclusió és entendre quins jugadors tenim, quines característiques ens poden aportar i com parlàvem la setmana passada, entendre també el rival, el context i veure amb tots aquests condicionants quina fórmula és la millor perquè el Sabadell vagi avançant, es vagi fent fiable i vagi doncs, a poc tenint més seguretat, confiança i sobretot traient els punts, que és el que necessitem. Més que conèixer, vam coincidir en una etapa anterior quan jo estava vinculat aquí al Sabadell i ell encara no pertanyia al Sabadell i sempre pel món del futbol coneixes qui treballa, qui està fent les coses d'una manera diferent i ens coneixíem l'un a l'altre però no havíem mai treballat junts. A partir d'aquí ell em contacta per arribar al filial, que aterro, faig aquelles 3 setmanes, hi ha un moviment molt ràpid en el primer equip, aleshores ens hem de tornar a reorganitzar i passo a entrar amb el Miqui en el primer equip. I bé, amb el Jaume sempre ens havíem conegut, no havíem treballat junts, vam començar a treballar fa aquests 10 mesos i és una persona que respecto molt, admiro perquè és una persona molt treballadora, té les coses molt clares i bé, com et dic, fa 10 mesos que treballo, continuo treballant amb ell, som persones que ens entenem, però simplement des d'una visió professional i no més enllà d'això. És una figura imprescindible, ja ho vaig dir el primer dia, crec que té una carrera impecable, ja no només com a futbolista, sinó també com a persona. Crec que allà on va l'Àngel s'ha guanyat el respecte de tothom amb qui ha conviscut i al final és una eina molt important que tenim al cos tècnic perquè els jugadors l'admiren, l'escolten, és una persona que en sap molt de futbol perquè ha viscut moltes situacions i per tant pot empatitzar molt tant amb l'aspecte tàctic com a l'aspecte més mental del jugador. I per altra banda és això, és una persona que es fa respectar molt, que també ha estat involucrat en molts temes de coaching en els últims anys i que per tant també té una visió més emocional i més psicològica de les situacions que també precisament en el moment en el que estem ara pot ser capital, no? Per tant, encantat de tenir-lo amb nosaltres. Crec que és una persona que sempre encaixa molt bé en qualsevol context, és una persona que es fa estimar, és una persona molt divertida, que té molt caràcter també, és una persona que en alguns moments és propera, en altres és més distant, però bé, jo crec que la conclusió o el que jo m'emporto del Miqui és que és una persona amb qui conviure es fa fàcil, una persona amb qui l'acabes estimant, amb qui et rius molt i crec que això és molt important, el fet de que el futbol ja té situacions molt complexes, situacions amb molta pressió i el fet d'en alguns moments saber relativitzar aquesta pressió també és molt important per poder fer-ho més amè al pas del temps, no? Perquè si no és complicat. Com més experiències vius, més hores hi dediques, més aprens, més t'equivoques, més solucions busques i per tant, sí, per mi els anys d'Olímpia van ser uns anys de creixement professional i personal molt grans. També això, ja de molt jove vaig començar amb 18 anys a agafar responsabilitats de coordinador, després ja amb 19-20 pràcticament ja portava la direcció esportiva juntament amb Javi Pérez i sí, per mi sempre ha sigut un lloc on m'ha fet créixer molt personalment, professionalment, amb el temps sempre he tingut molt bon record i ja et dic, jo tant la Nova Creu Alta com Olímpia sempre m'ho he sentit casa meva, ho he estimat, crec que m'he sentit al Sabadell meu, l'he seguit molt i tinc aquest sentiment de club que no l'he tingut a altres llocs.